Bona tarda. Avui no podem estar amb vosaltres. Aquest és el que ens havíem proposat, d'estar junt amb el conjunt de representants dels països catalans, compartint la cultura i la història del nostre país, dins del que cap o dins del que és la música, i dins del que és la música i la cultura com a gran tret, la música de les bandes. Ens havíem proposat portar tot una representació de les Terres de l'Ebre aquest any amb la banda de l'Aldea. No està possible, però si volem estar amb vosaltres, en aquests moments, encara que sigui per streaming, encara que sigui per unes vies telemàtiques, però si volem estar i compartir en nom de la Federació Catalana de Societats Musicals i de la banda de l'Aldea, volem compartir amb vosaltres el nostre treball, el nostre esforç per tirar endavant la cultura catalana. Gràcies, però que de segur que l'any vinent ens veurem. Bona tarda. Com a representant de la banda Verges Prats, un dels ambaixadors de la cultura catalana que havíem d'estar acompanyant aquestes jornades a Prada de Conflent, per a mi és un orgull avui poder fer este concert amb els músics de la banda i gent de a tot arreu de les Terres de l'Ebre per portar i intentar plasmar allò que vivim aquí, el nostre paisatge. El programa que tenim avui intenta fer això, una simbiosi on la música intenta plasmar llum, colors, olors dels paisatges de les nostres terres. Com bé podreu veure al programa, començarem un pas doble que es diu l'Aluet. L'Aluet és una de les platges del nostre delta, on el compositor en post Tomàs Simón ha intentat reflectir una mica la lleugeresa d'aquesta platja i del paisatge. Continuaríem amb quatre moviments de la suite descriptiva, Montsià. Montsià és la comarca veïna del Baix Ebre, però bé, és una obra que intenta plasmar bàsicament tots els paisatges del delta. Comencem pel primer moviment, Miralls al matí, on la sortida del sol és qui porta la batuta durant tot el moviment. Continuem el segon moviment, Camí d'aigua, que com podreu escoltar, els caïnets intenten imitar o plasmar aquest camí d'aigua amb un riu de semicorxeres. I continuaríem amb el tercer moviment, que aquest sí que intenta ser un reflex de la nostra cultura. Comença amb la jota, una de les danses i música tradicional de les nostres terres, que és bàsicament la principal d'aquí, i acabaríem amb el quart moviment, amb el quint, perdó, que és una reminiscència ja que hem escoltat durant tota la suite, però acabant també amb els mateixos motius que el primer, com si fos la caiguda del sol. Després, i així, continuarem també amb música tradicional catalana, ja no sols de les Terres de l'Ebre, que és la sardana de Santa Espina, d'Enric Morera. Intentem ficar sempre una sardana al nostre repertori per demostrar que també existeix aquí aquest tipus de música. I acabaríem el concert amb una obra que vaig creure que era oportú fer aquest primer concert que han fet després del retrobament per acomiadar un dels grans compositors del segle XX, que és l'Ennio Morricone, un compositor de música de cine més que conegut arreu, on Johann de Meyck ha intentat plasmar tota la seva música en els colors de la banda fent aquest arranjament. I bé, moltes gràcies, espero que disfruteu de la nostra música, que puguem trobar-nos ben aviat tots i poder fer ja concerts com Déu mana i salvant la cultura. Moltes gràcies. Per acabar, només dir una cosa. Després de l'explicació que ens han donat, volem reafirmar les garanties més absolutes de preventives de qualsevol tipus de contagi dins del món del coronavirus, de la pandèmia que estem patint. Pensem tots, vosaltres també ho patiu, perquè ha sigut així, ha sigut una actuació per part fins i tot de les autoritats franceses que han volgut limitar una expressió que porta 52 anys reunint-se a Prada Conflent. Volem només agrair a totes les bandes de música, a totes les entitats, l'esforç que han fet per tindre al seu frontispici una cosa que és el músic,
la seguretat dels músics i els components de les bandes. Com ha dit l'Àlex, esperem trobar-nos l'any vinent i compartir personalment, directament, les nostres experiències. Moltes gràcies.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jesús.